Vale, gràcies per venir. Primer de tot, agrair a l'Andrés i a l'Ània el treball que hem fet i estem fent encara com a grup municipal, i també a les respectives organitzacions, a Comuns i a Podem, per la feina que també s'està fent des de les organitzacions, sobretot en aquests anys. Agrair també el treball que fins ara s'ha fet a nivell tècnic, un grup de grandíssimes professionals i millor persones amb qui hem treballat i treballarà Selena amb molta comoditat i creant dinàmiques que han fet possible molta i molt bona feina en cada una de les competències de les que soc responsable. També vull agrair als companys i companyes de l'equip de govern amb l'alcaldessa al capdavant per als treballs transversals que hem pogut desenvolupar, i també les persones que conformen la resta de partits polítics del plenari, amb algunes persones menys, amb altres de més, doncs que hem pogut compartir mínim i que sigui un intercanvi d'impressions sobre diferents temes, i que al final això també ens enriqueix i ens ajuda a la feina del dia a dia. Especial agraïment i admiració per tota la plantilla municipal per la grandíssima tasca que s'ha fet durant aquesta pandèmia, que ens ha capgirat el dia a dia i sortosament comença a quedar enrere. En la línia del que explicava l'Ània i dels acords que en el seu moment es van signar, s'ha treballat sempre pensant en clau de mandat, mai s'ha pensat en un treball de 2 anys. Era i és la manera de garantir que aquest relleu no tingués afectació o una mínima afectació a les feines encetades. Tenim un programa electoral i un PAM que ens marca el camí, i les dues organitzacions tenen també persones que ens ajuden a això, i tenim el recolzament d'aquelles persones que van votar a les municipals i ens van delegar la seva confiança per seguir aquest camí. Personalment crec que s'ha fet bona feina, probablement millorable, però mai exempta d'il·lusió i compromís, i queda molta feina a fer també, que trobarà la seva continuïtat amb l'Helena. Aquí desitjo molts encerts i sorts en una etapa que ja t'aviso serà molt intensa. Total confiança en que ella podrà portar moltíssim a la ciutat des de les competències que assumirà a partir del ple de setembre, que és la seva incorporació. A partir del 23 de juliol tampoc és que jo marxi molt lluny, segueixo amb el meu activisme polític i social i seguiré sent l'eina útil, si així ho requereix, les organitzacions, i fer tot el possible per seguir treballant per la ciutat de Rubí.